¿Qué pasa, Chendelmon? ¡Bienvenidos al mundo de Juan y Patri! ¿Qué pasa, Chendelmon? Sí, per fi! Después de tant de temps esperanto, per fi vos duem la batalla de València, en una serie de 3 vídeos de la cual este es el primer. Anem a parlar d'una de les èpoques més convulses per a València. Política, cultura, economia, violència, modernitat, cops d'estat... Però què fon? O millor dit, què és? Perquè en teoria encara avui en dia dura la batalla de València. Pues se considera una revolució social i cultural del poble valencià front a la catalanització del govern, que començà sobre 1975 i que continua fins avui en dia. La dividirem en 3 parts. La primera batalla, 1975, fi de la dictadura franquista, a 1982, que se crea el primer Estatut d'Autonomia valencià. La segona batalla, de 1983, primer govern valencià, a 1998, que és quan se funda la ABL, i la tercera batalla, de 1999, quan el partit Unió Valenciana cau, fins avui en dia. En este vídeo anem a conèixer la primera part. Buah, i vos avisem que ve carregaeta. I això que és un resum. Això sí, molt important, recalcar que nosaltres som apolítics. O siga, que no recolzem a cap ideologia ni fem política. Anem a contar les coses objectivament, tal qual està documentat. Però primer tenim que conèixer com era València abans de la batalla de València. A finals del franquisme, València s'havia convertit en una de les potències industrials d'Espanya. Les cimenteres de Buñol, els alts forts de Sagunt i l'indústria naviera del Cap i Casal lideraven l'economia. S'havien construït pantans, carreteres, s'havia modernitzat el camp, extenent el cultiu de tarongers, inclús s'havia desviat un riu sencer, i el turisme començava a atraure a gent de tota Espanya. Però socialment no era lo mateix. Les folgues i manifestacions obreres eren cada volta més constants. La gent volia democràcia i llibertat. I culturalment, València estava en la ruïna. Els símbols valencians, com la Real Senyera, estaven censurats, se gastaven per a festes i prou. La llengua valenciana estava totalment discriminada. Se considerava un idioma de pobres i molts pares ni tan sols li l'ensenyaven als seus fills. I lo més preocupant, l'enorme ona de catalanisme entre els intel·lectuals. Joan Fuster, Vicent Andrés Estellés, Manuel Sánchez Guarner havien començat a introduir en moltíssima força les teories del nacionalisme català, que també era d'esquerres, antifranquista i promoviments obrers, que València mai fos un regne sinó un país dins de Catalunya, que els valencians descendien de catalans, que l'idioma valencià era en realitat un dialecte del català, que els símbols de València com la Real Senyera Valenciana no deurien d'existir perquè en realitat se tenia que gastar la bandera catalana, però aquestes teories no passaven de meres discussions intel·lectuals. El poble pla renegava de totes elles, i poc importaven, perquè ni la cultura valenciana ni la llengua valenciana estaven a l'ordre del dia en l'Espanya franquista. Però això sí, calaren molt fort en els círculs universitaris, concretament entre els estudiants simpatitzants de l'esquerra política antifranquista, que en pocs anys serien els principals líders polítics de València. Si voleu saber més detalls sobre com fon el franquisme en València, per així vos deixem un parell de vídeos en el que ho expliquem tot. Fixeu-vos si entra en força el catalanisme, que inclús lo Ratpenat gastava les bases del 32, i en les seues classes s'aplega a afirmar que valencià i català eren la mateixa llengua. Clar, tot té sentit si pensem en que lo Ratpenat era l'única associació d'intel·lectuals que tractava la llengua valenciana. Ahí estaven totes les corrents. Però bé, apleguem el 20 de novembre de 1975. El franquisme ha acabat. Comença la transició. Se constituís un Consell de Regència, que seguint la llei de successió de l'Estat, nomena el dia 22 d'ixe mateix mes a en Juan Carlos I de Borbó com a rei d'Espanya i cap d'Estat. A partir d'ací se buscarà fer una nova Constitució i dur la democràcia a Espanya. Però la cosa no va ser fàcil. Comencen a aparèixer desenes de partits polítics de tota ideologia. Els sectors més pròxims al règim, l'Iglesia, l'exèrcit, els tradicionalistes, perden simpatitzants dia rere dia. L'economia no està per a tirar coets. I comença una crisi econòmica, desocupació, malestar social, lo que du a manifestacions de les que s'aprofiten els polítics. I per últim, lo pitjor de tot, apareix ETA, que comença a fer de les seues primer en el País Basc i després per tota Espanya. I en concret, com se visqueren aquests primers moments de la transició en València? Pues en certa tensió. Pràcticament la totalitat dels valencians demanaven la democràcia, creant un sentiment d'unitat i reapareixent el nacionalisme valencià. Les marxes obreres no paren,
También hi ha certa tensió sobre com serà la nova Espanya democràtica. Seguirà sent central, autonòmica, federal? I políticament la majoria dels valencians recolzen al PSOE, Partit Socialista Obrer Espanyol. Recordem que València vivia de l'indústria i el PSOE liderava les marxes obreres. I seria a través d'aquest partit que s'introduiria el catalanisme en el govern. Com a curiositat, eixe mateix any, 1975, Joan Fuster rebé el premi a les lletres catalanes. És en estos moments quan el poble valencià comença a comprendre que eixes discussions acadèmiques sobre el valencià i el català els afecten directament i comencen a manifestar-se multitudinàriament contra el catalanisme. Passem a 1976. Este any se fundarà la Coordinadora d'Entitats Culturals del Regne de València, destinada a coordinar les manifestacions i actes valencianistes. La repulsió popular contra el catalanisme se fa cada dia més evident i més agressiva, juntant-se als valencianistes, gent d'ultradreta franquista molt violenta, que buscava principalment atacar a l'esquerra, als comunistes i al PSOE. Justament este any se cometé una agressió molt famosa contra un retor catalanista en València, agressions i insults entre els estudiants de l'universitat i diverses bombes caseres. Saps lo que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos i tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. I la tensió no parava d'augmentar. Ara passem a 1977, any que se considera l'inici oficial de la Batalla de València. Comencen els anys més intensos. Se legalitza el Partit Comunista Espanyol, lo que fa esclatar a la dreta més conservadora. Les marxes obreres van desapareixent i Espanya comença a veure molts canvis. L'Iglesia no para de perdre poder. Comença la lliberació de la dona i els primers topless en les platges valencianes. Apareixen les primeres discoteques i les primeres drogues. I triomfa el cine del destape, lo de Pajares y Esteso. També se celebren les primeres eleccions generals de la nova democràcia, guanyant Unión de Centro Democrático, UCD, un partit de centre que integrava moltes ideologies diferents. Este nou govern tindrà com a objectiu crear una nova Constitució per a una nova Espanya autonòmica. Per a d'això se crearia el Plenari de Parlamentaris del País Valencià, format pels 29 diputats que tragué València en les eleccions i per 12 senadors anteriors que ja tenia, i devia de començar a gestar la futura autonomia valenciana. Estava format, en la seva majoria, per membres del PSOE, 13 diputats i 7 senadors, i d'UCD, 11 diputats i 5 senadors. El plenari, entre les seues accions, nomena el dia 9 d'octubre com a festa oficial en les tres províncies valencianes, que formarien la futura autonomia. I el 9 d'octubre d'eixe mateix any se feu la primera processó cívica de la Real Senyera Valenciana de la Democràcia, que se salda en insults contra els membres del plenari i atacs contra la Casa de Catalunya. El valencianisme també patiria canvis. Lo ratpenat expulsa a tots els catalanistes de l'entitat per no defendre les seues bases, que són la defensa de la llengua valenciana. Se crea el Grup d'Acció Valencianista, el GAP, destinat a la defensa activa de la cultura valenciana, i el partit Unió Regional Valenciana, el primer partit polític íntegrament valencianista, que era de centre. I la cosa va a més. Passem a un altre any importantíssim, 1978, que és l'any en el que se crea la Constitució Espanyola. Però això fon en desembre. Vejam què passa abans. L'activisme valencianista augmenta com l'espuma. Se publiquen revistes, se fan moltes pintades, boicots a actes catalanistes, innumerables protestes en partits de futbol o la que se feu contra la seu de Televisió Espanyola en València. Clar, no tot és alegria. Les agressions de catalanistes contra estudiants i professors universitaris valencianistes no paraven d'augmentar. Per un altre costat, el GAP crea el periòdic Som, un punt de referència per al valencianisme. En març, el govern espanyol aprova el règim preautonòmic i en abril se crea el Consell Preautonòmic Valencià, conegut popularment com Consell del País Valencià o Consell d'Albinyana, perquè Josep Lluís Albinyana, del PSOE, fon el seu primer president. Este Consell tenia la funció parlamentària de constituir la futura autonomia valenciana. Este any també se funda la revista Murta, que seria el principal mig de notícies i reportatges valencianiste. En 1978 també Joan Fuster i Manuel Sánchez Guarner reberen atacs en bombes caseres en les seues respectives cases, segurament per membres d'ultradreta, encara que la majoria dels casos no se pogué trobar els culpables. El 26 d'octubre, grups de valencianistes intentaren assaltar el Palau de la Generalitat per a derrocar a Albinyana. També se fundà Acció Cultural del País Valencià per Joan Fuster i catalanistes expulsats de l'Orratpenat, financiat des de Catalunya i en la missió de promoure el català en València, sobretot entre els jovens, començant els Correllengua. Manuel Sánchez Guarner també creà l'Institut Universitari de Filologia Valenciana, que substituís a l'Institut de Filologia Valenciana, que introduís la filologia catalana en l'universitat, però que se mantingué inactiu fins a 1994. I encara pitjor, en Catalunya se funda el grup Terra Lliure, dins d'Esquerra Republicana de Catalunya, que començaria a fer atemptats contra institucions públiques valencianes
valencianes, empreses i plantes elèctriques i fomentaria la lluita armada pels països catalans. Finalment, en desembre, se crearia la Constitució. Apleguem a 1979, el punt àlgid de la Batalla de València. Curses llengua valenciana en lo ratpenat? Vols millorar o repassar? Classes particulars de repàs per a tots els cursos, des de bàsic a professorat. Contacte i ofertes en el correu de la descripció. Entre el 23 i el 26 d'abril, el Consell Preautonòmic trià, sense la participació d'UCD, la bandera preautonòmica valenciana. Esta que esteu veient, per a que se convertira en la futura bandera autonòmica. En València se la coneix popularment com la Màrfega, que significa drap, i de la qual farem un vídeo, i és de base catalana. Lo que vingué després foren unes protestes monumentals. UCD la declarà il·legal, per no tindre el Consell prou vots per acceptar-la, i masses de valencians assaltaren les conselleries de Cultura i Treball retirant aquestes banderes. La cosa no acaba ahí. Se preveuen des del govern plans molt catalanitzadors per a València, tant en l'idioma com en la denominació, la bandera, que augmenten la crispació social i la violència entre catalanistes i valencianistes, i a part entre la dreta i l'esquerra. Però apareixen bones notícies per als valencians. El Real Decret d'aquest mateix any regula l'incorporació de la llengua valenciana al sistema educatiu valencià, o siga, que en la nova autonomia se podrà estudiar valencià en les escoles. I millor encara, el Centre de Cultura Valenciana, actualment Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC, elabora les seues normes ortogràfiques per al valencià. Les futures normes del Puig, creades pels filòlegs de l'Acadèmia, en conscienciuts estudis sobre el valencià, la seva historiografia i situació social. Recordem que el valencià no havia tingut mai una ortografia unificada. Si voleu saber més sobre les normes del Puig, per així vos deixem un vídeo en el que parlem d'elles. També se funda el partit Esquerra Nacionalista Valenciana, a partir d'una escissió d'Unió Regional Valenciana. Així comença a veure's una tendència que anirà en augment durant la Batalla de València, el conegut tercerviisme. Què és això? Pues en resum, és un catalanisme light o una mescla entre valencianisme i catalanisme, que trobarà lloc entre els grups nacionalistes i d'esquerres valencianistes, fent que se polititzi encara més la cultura. Les manifestacions, protestes, agressions i atacs en bombes caseres no paren d'augmentar i fan que Albinyana acabi dimitint. I aquest mateix any se proclamaria l'Estatut d'Autonomia Català, que valdria de base per al valencià. Uf! I ja comença la recta final. L'Estatut valencià està en marxa. Està ben clar que els valencians no volen catalanisme. I Espanya ha viscut una gran quantitat de canvis. Com quedarà València en tot això? Pues en la victòria valencianista. En Xiner de 1980, el poble valencià crema dos vegades la bandera preautonòmica, situant l'Ajuntament del Cap i Casal, quedant constància en esta foto. Tot un símbol de la lluita d'un poble i la resistència contra l'imposició catalanista. Però una de cal i una d'arena. Catalunya celebra les seues primeres eleccions i per primera volta en la democràcia entra a governar un partit nacionalista català, Convergència i Unió, CiU, lo que li dona un impuls al catalanisme institucional en València i serà decisiu en un futur. Però també hi ha avanços científics, més concretament en el camp de la filologia. Se celebra en Palma de Mallorca el 16è Congrés Internacional de Lingüística i Filologia Romàniques, patrocinat per l'Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i l'Universitat de les Illes Balears. En este congrés, els organitzadors presentaren un document en el que se pretenia eliminar la categoria d'idioma al valencià i incloure'l dins del català. I els resultats tiraren per terra totes les teories catalanistes sobre l'idioma. De 723 congressistes, només 36 el recolzaren, o siga, un 5%. La filologia internacional mostrava que la llengua valenciana era un idioma. I apleguem a 1981, un any imborrable per als valencians, perquè en febrer se dugué a terme el colp d'estat de Jaume Milans del Bosch i Antonio Tejero. València estigué baix l'estat d'excepció i els carros de combat isqueren al carrer. Al remat, el colp d'estat no isque avant, i en ell desapareixien els últims rastres del franquisme. Si voleu saber més detalls, també farem un vídeo sobre això. Ara continuem parlant de la llengua valenciana. En març se presenten oficialment les normes del Centre de Cultura Valenciana en el Puig de Santa Maria, i són recolzades per més de 100.000 firmes entre particulars i associacions culturals com escriptors en llengua valenciana o lo ratpenat, entre les que n'hi ha més de 1.000 firmes d'intel·lectuals, escriptors, universitaris, acadèmics... El valencià per fi tenia una ortografia unificada, que passaria a conèixer-se com les normes del Puig, rebent una completa acceptació per part de la societat valenciana. Eixe mateix any, 1981, s'enviaria a Madrid l'anteprojecte d'Estatut valencià, conegut com l'Estatut de Benicàssim, aprovat per les forces polítiques valencianes, però que no se pogué aprovar en Madrid, per les enormes protestes ciutadanes que causarien certs detalls. Detalls molt importants que marcarien el futur de la cultura i identitat valencianes, com per exemple la denominació de País Valencià o una nova bandera inventada, esta que esteu veient. Encara que aquest estatut sí que reconeixia a València com una nacionalitat
personalitat històrica i el valencià com a l'idioma propi dels valencians i cooficial en el castellà, coses que s'han mantès. Per això se'l considera un dels màxims exponents del tercerviisme. Se manà a rectificar i una vegada canvia la bandera, se col·loca l'històrica Real Senyera Valenciana i el nom del territori, creant-se un terme mig entre País Valencià i Regne de València, Comunitat Valenciana, s'aprova en 1982. Eixe mateix any s'oficialitzarien les normes del Puig, gastant-se en el Bolletí Oficial i en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. La Conselleria d'Educació les oficialitza en el sistema educatiu des de preescolar a batxillerat, baix una publicació oficial nomenada Normes Ortogràfiques de l'Idioma Valencià. S'oficialitzaren els títols de llengua de l'Orrat Penat. El Centre de Cultura Valenciana fou nomenat com a ent normativitzador oficial de l'idioma valencià. I se visqué el major boom d'escriptors en llengua valenciana de tota la democràcia. En 1982 també se fundà un nou partit polític, que seria clau en el desenroll del valencianisme, Unió Valenciana, format a partir d'Unió Regional Valenciana, d'ideologia de centre-dreta i en la finalitat de ser l'únic partit totalment valencià i valencianista. Eixe any també se celebrarien eleccions generals en Espanya, guanyant el PSOE per majoria. UCD desapareixeria i donaria pas a Alianza Popular, que en el futur se convertiria en el Partit Popular. Uf, i així acaba esta primera part de la Batalla de València. I el vídeo d'avui. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? En la segona part tractarem la segona Batalla de València, de 1983, primer govern autonòmic valencià, a 1998, quan se funda l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, la ABL. Com creu que li anirà a València? I al valencianisme? Deixeu-ho tot ací baix en els comentaris, juntant el hashtag Batalla de València. Així no sabrem quins dels nostres seguidors veuen el vídeo fins al final. Vos recordem que nosaltres som apolítics, o siga que no recolzem cap ideologia ni fem política. Nosaltres contem les coses objectivament, tal qual estan documentades. Compartiu el vídeo en tot el món, perquè estos vídeos costen molt, molt d'investigar, de gravar, de guionar, d'editar, de pujar. Doneu-li un bon magre al vídeo i subscriviu-vos al canal i activeu la campaneta de les notificacions per a rebre la notificació de quan pugem la segona part d'esta sèrie de vídeos. Així vaig també tindràs els enllaços als demés canals que tenim, el contacte a les classes de valencià, a la secció de membres i al nostre Patreon. Però sobretot... No te baixes del món!